Som-hi! Ara veurem la meva ciutat des de l'aire. Uf, em moro de son. Espero que Lleida s'ho valgui. Mireu, mireu! És la Mitjana, un dels boscos de ribera i aiguamolls més grans de Catalunya. Aquí tenim l'edifici de la Llotja. És el nou Palau de Congressos i Teatre. L'han fet uns arquitectes holandesos, els de Mecano. Júlia, on és el pont que tant t'agrada? A sota nostre. És guapo, eh? S'ha inaugurat enguany. De nit, m'encanta la seva il·luminació. Quan jo era petita, només hi havia tres ponts. I ara ja en tenim nou. Aquest és el parc de la canalització del riu. A la tarda anirem amb les bicis. El turó de Gardeny. Abans hi havia quartes militars i ara hi ha un parc científic supermodern. Quan acabem la carrera, potser hi treballem tots tres. No m'imaginava que Lleida fos tan moderna. Ja us ho deia jo. Ara entrem al parc del riu Segre. És fantàstic, aquest parc, per fer esport. Sí, i quan torneu ja estarà acabat el passeig verd del marge dret del riu, al davant de l'Ajuntament. Aquest guapa la meva ciutat. Sí. Júlia, ets una mica pesada, però la veritat és que tens raó. Lleida ara està molt maca.